Bon dia, veïns. Crec que tots em coneixeu. Soc el vostre alcalde, Enric Llorca Minyana, i l'estar així avui comunicant amb vosaltres és simplement perquè vull presentar-vos una sèrie de reportatges del nostre terme, tant a nivell del poble, patrimoni cultural que tenim, ben abundant, com també el patrimoni natural que tenim, que sabeu que és també molt quantiós i valuós. L'objectiu és doble. Per una banda, el promocionar-nos turísticament, que la resta de ciutadans, tant de la Safor com del País Valencià, com d'Espanya i, per què no, Europa i resta del món, puguen conèixer el patrimoni tan ric que tenim, cultural, natural, etc. Però n'hi ha també un altre objectiu també molt important, és donar-vos a conèixer des d'una perspectiva nova el nostre patrimoni cultural, però sobretot el nostre patrimoni natural. Tots sabeu que tenim uns paratges meravellosos. La gent més major es coneix molt bé, perquè per motius de faena i la vida d'antes se n'anava molt a la muntanya i a molts paratges a treballar. La gent més jove o els xiquets quizá no es coneixeu. Entonces, aquest objectiu d'aquests reportatges és precisament això, que sapiguem valorar el patrimoni que tenim. Perquè sense coneixement, sense saber el que tenim, no podem apreciar-ho i estimar-ho. I per això aquesta sèrie de reportatges que anem a fer. Anem a ensenyar-vos una visió completament diferent, perquè va fer-se en tècniques modernes, com és la gravació en vol en dron, i anem a fer una sèrie de reportatges que van a veure tots els paratges naturals per així poder disfrutar-los, gaudir-los, i realment és la forma de poder apreciar les coses, de respetar les coses. Crec que és un objectiu molt important, crec que ens farà sentir-nos orgullosos a tots nosaltres de pertànyer a aquest poble que es diu Villalonga, i crec que també ens alçarà molt la moral i que serà una cosa molt bonica per a tots. Simplement dir-vos que estem col·laborant, i ells amb nosaltres i nosaltres amb ells, en el grup Play Art de la Universitat Politècnica de València, i ja simplement que vos agrade aquest vídeo i que el gaudiu. Moltes gràcies. Villalonga és un municipi de l'interior de la comarca de la Safor. Al seu extens terme municipal, el tercer de la comarca en magnitud, 43,3 km², es troba la muntanya que dona nom a aquesta comarca, la Serra de la Safor, que, a més, serveix de límit amb la província d'Alacant.
El municipi es troba a 76 quilòmetres de València i a 110 d'Alacant. La principal via de comunicació és la que uneix Gandia amb Villalonga, de la qual dista 10 quilòmetres. Villalonga gaudeix d'un clima C, d'acord amb la classificació de Köppen, és a dir, un clima mediterrani lleugerament humit, amb mesures tèrmiques que oscil·len entre el 10 del mes de gener i el 24 d'agost. Al terme municipal de Villalonga es troba el Racó del Duc. Paratge natural de gran bellesa, qualificat entre els millors de la Comunitat Valenciana per la seva flora i fauna, on predominen als dos costats del riu Serpis, alber, olm, freix i diferents espècies de sàlcies. Aquest està situat al camí que ens du des de Villalonga a l'Orxa, seguint el traçat de l'antiga línia de ferrocarril a Alcoi-Gandia, al qual es troben 4 fàbriques de llum. És travessat en la seva totalitat pel riu Serpis, el qual atorga una major riquesa ecològica a la zona apta per al ràfting i senderisme. La fàbrica del cèntim o dels ullals. La fàbrica del cèntim es troba a uns 400 metres de la fàbrica de la Mare de Déu, adossada a l'antiga plataforma del ferrocarril. Va ser construïda per les famílies Moratal i Giner, propietaris de la fàbrica del Racó del Duc. Contractaren a l'obrer Bernat Fuertes, el mateix que va fer l'Ajuntament de Villalonga, o la capella de la Mare de Déu de la Font, el qual va realitzar un edifici molt semblant al del Racó del Duc, de planta rectangular, 2 plantes, sostre a 2 aigües i una menuda torre adossada al lateral del vessant oest. El nom del cèntim prové del fet de que a cada treballador li llevaren un cèntim del jornal. La fàbrica del Racó del Duc. Encaixonada a la Folla dels Gais, als peus del doble cim format pel Pirinet, 520 metres, i la Penya de l'Àguila, 522 metres. Aquesta fàbrica, també és coneguda com la del Desviament, es troba ubicada al vessant esquerre del riu, al tram conegut com el Meandre Abandonat i a l'altra banda del Pont de Pedra. Es tracta d'un menut edifici funcional de 150 metres quadrats, semblant a la fàbrica del cèntim, de planta rectangular, sostre a 2 aigües i amb una menuda torre adjunta. Va ser construïda per les famílies Moratal i Giner, els propietaris també de la fàbrica del cèntim. La fàbrica de la Mare de Déu. S'ubica junt al primer túnel del ferrocarril des de Villalonga, la mina llarga, 250 metres, i front al piló de cement pla. Trobem un xicotet ermitori commemoratiu de la troballa de la Mare de Déu de la Font, patrona del poble, ja que va ser ací on, d'acord amb la tradició, el 10 d'agost de 1708, un carboner de Villalonga anomenat Senent Pla se la va trobar surant riu amunt.
Seguint el traçat del riu, ens trobem la presa de Morú. Fe de pedra i amb una alçada de 4 metres, construït des d'un inici per a donar servei a la central. L'assut derivava l'aigua per una séquia cap a la fàbrica, amb un cabal de 1.340 litres per segon, on es precipitava des de dalt d'un salt de 19 metres. La força de l'aigua manejava unes turbines amb les quals es generaven fins a 150 kW/h. Forma un dels racons més bonics i fotografiats de tot el paratge. Els túnels. Trobem 5 túnels al llarg de tot el recorregut. El primer dels túnels, conegut com la mina llarga o fosca, amb 250 metres, és el més llarg dels 5 túnels del trajecte Villalonga-l'Orxa. Al llarg dels túnels veurem penjar suports de telègraf, amb què es comunicaven les estacions. Els túnels tenen respiralls que aporten al riu tan sols una mica de claror en alguns punts. Per entendre la necessitat d'aquests respiralls, només cal imaginar una antiga locomotora de vapor travessant aquest túnel, amb les calderes enceses a la màxima potència a fi de superar els desnivells d'accés al túnel i el dens fum produït per la combustió del carbó eixint per les xemeneies. La fàbrica o molí de l'infern. La fàbrica de l'infern és possiblement un dels elements més identificatius del racó del Duc i un dels llocs més visitats, tant per el bellíssim entorn on es troba com per la cridanera arquitectura decimonònica amb què va ser construïda. Es troba al vessant dret del Serpis, entre l'assut de l'Infern i la caseta de la Garrofera, a la fita dels termes municipals de l'Orxa i Villalonga i, per tant, d'Alacant i València, a l'ombra de 2 fabulosos pollancres, Populus nigra i joves peus de llidoner. A diferència de la resta de centrals, no va ser alçada per damunt de cap molí fariner, malgrat ser coneguda també com el molí de l'Infern. La Font de la Mata.
situada a la partida de les Majones, notable per les seues qualitats medicinals, amb un cabdal de 50 litres per minut. En la ruta rural del Racó del Duc destaca també el salt d'aigua d'aquesta font, situat entre la presa de Morú i el naixement de la Font de la Mata, de 38 metres d'alçada. En aquesta destaca l'abundància de baladre de grans flors rosades, planta verinosa tant per a l'home com per al ramat.